Dic que el Joaquim Mir va ser membre d'aquesta acadèmia a pesar de que la seva personalitat artística no és gaire acadèmica, en el seu moment no era gaire acadèmica. Va ser dels que van entrar a l'any 31, però no amb la República, sinó una mica abans, en l'època en què era president d'aquesta casa, el segon comte de Güell, que va ser una persona clau en l'evolució d'aquesta acadèmia. Fins aleshores, els acadèmics de Sant Jordi eren gent doncs, molt conservadora, gent molt dintre de la tradició normativa que tenen aquestes acadèmies, però a partir de 1931 van entrar tota una sèrie de grans noms de l'art del moment a Catalunya, doncs, com Josep Llimona, com Josep Puig i Cadafalch, el mateix Mir va entrar aleshores, va entrar Feliu Elies, Xavier Nogués, l'arquitecte Antoni Puiggairal, en Manol Huguer, o sigui, tota una sèrie d'artistes que representaven una altra cosa que no tenia res a veure amb l'academicisme del segle XIX. I Mir va ser un d'aquells. Això era l'any 31, poc després es proclama la República i doncs, van entrar uns altres també d'aquesta nova fornada de noucentistes, d'artistes noucentistes que van significar com una saba nova per aquesta casa. Joaquim Mir, de fet, va ser, per mi, segurament el pintor més extraordinari que hi va haver en el postmodernisme català. Dels que es van quedar aquí, perquè Hermen Anglada Camarasa, per exemple, doncs va tenir més fama internacional que ell, però vivia a París durant molts anys, però dels que es van quedar aquí, Joaquim Mir doncs, va ser el pintor més creatiu. Ell havia nascut a Barcelona, 1873, havia anat a Llotja, havia estudiat aquí precisament, però és fama que els seus mestres, Antoni Cava, que era el director d'aleshores, doncs, li havia dit que no faria gran cosa com a pintor. També ho va dir el seu gran amic i company Isidre Nonell, i tots dos van acabar sent dues grans figures de la pintura de principis del segle XX a Catalunya. O sigui que potser en aquella època aquesta casa no es va, quan era encara Escola de Belles Arts, no va afilar molt prim a l'hora de donar-se'n de qui tenia entre mans. La qüestió és que Mir va continuar fent coses amb el seu amic Nonell i amb Ramon Pichot i amb Adrià Gual i amb Joaquim Sunyer, un altre dels que també entraria després com a acadèmic aquí a l'any 31, doncs van fer allò que se'n va dir la Colla del Safrà, que era un grup absolutament informal d'artistes joves que anaven a pintar als suburbis i que van canviar totalment la manera de veure les coses, de veure el paisatge, sobretot en aquest país. Li deien la Colla del Safrà en broma, perquè feien servir molt els colors cadmis, aquests colors doncs, ensafranats, i ja els hi va com quedar. Però, de fet, la gran carrera que van fer els membres de la Colla del Safrà no va ser en aquests primers anys, sinó que seria una mica més tard. Gaudí, en aquests anys finals de la Colla del Safrà, va fer la seva primera obra més famosa, que és la Catedral dels Pobres, ambientada a la Sagrada Família, va aconseguir que Antoni Gaudí, que no era un prodigi de persona afable, doncs el deixés pintar entremig de les obres de la Sagrada Família. Mir va fer allà una composició amb els pobres del barri i va fer un quadre de grans dimensions
que actualment doncs, es pot veure en el MNAC, tot i que és propietat de la col·lecció Carmen Thyssen, i que doncs, va ser com la seva tarja de presentació, la que va fer que la gent es fixés en aquell pintor tan jove, perquè això era l'any a finals del segle XIX. El Mir, ell tenia ficat al cap anar-se'n a París com la major part dels seus col·legues, que tots hi van anar i ell no hi va anar mai. No hi va anar mai per circumstàncies diverses de la vida, es va quedar amb les ganes d'anar a París. Ell tenia ganes doncs, de fer certa carrera oficial, tot i que el seu art no anava per aquí. Es presentava doncs, a concursos oficials a Madrid, però mai li donaven les beques, i al final, doncs, una mica com fart d'això, se'n va anar a Mallorca. A principis del segle XX, finals del XIX, a l'any 1900, se'n va a Mallorca, i allà a Mallorca doncs, se n'adona de tota una nova manera de pintar. Pinta bàsicament, ell era sobretot paisatgista, tot i que era una persona que feia uns retrats molt considerables, però com a paisatgista doncs, el paisatge de Mallorca el fascina, i allò doncs, ve a variar doncs, la seva manera de veure el paisatge. I a més, en allà entra en contacte amb la jove escola mallorquina de pintors, que hi havia alguns pintors molt interessants també allà, bàsicament Antoni Gelabert i alguns altres, i també en allà es tracta molt amb el Santiago Rusiñol, que era el patriarca de la pintura modernista catalana. Però Rusiñol era una persona molt absorbent i amb una fusta de líder. Mir doncs, va arribar un moment en què es va com una mica atipar d'aquesta tutela que el Rusiñol tenia sobre ell, i va procurar anar-se'n per altres llocs de la illa de Mallorca esquivant la presència d'en Rusiñol. Amb les primeres coses que va fer a Mallorca, Mir organitza una exposició individual a la Sala Parés de Barcelona, la mateixa que encara està actualment en funcionament. I allà fa una gran exposició, el 1901, on hi ensenya totes aquelles coses noves que havia estat veient i havia estat pintant a Mallorca. Aquella exposició va ser un gran impacte públic, perquè doncs, Mir s'havia inventat una pintura nova sense ni tan sols trepitjar París, perquè la majoria dels seus col·legues de l'època, doncs, l'any anterior, Anglada Camarasa va fer també una gran exposició històrica a la Sala Parés, moderníssima, que trencava amb tot el que es feia aquí, però és que Anglada doncs, ja coneixia les novetats que es feien a París. En canvi, el Mir, l'any següent, fa aquesta exposició ell, resulta que està fent una cosa absolutament nova que deixa esma perdut en els crítics de l'època, bàsicament el Fredo Piso, que després va ser director de La Vanguardia, que és un dels grans crítics del moment, i Raimon Casellas, que era el gran representant de la crítica avantguardista, i se n'adonen que tenen un diamant en brut entre mans. Però Mir torna a Mallorca, o sigui, fa aquesta exposició, té aquest gran èxit a uns nivells no acadèmics, sinó a uns nivells del món modernista o ja postmodernista, se'n torna a Mallorca, i en aquesta segona etapa de Mallorca, que s'hi estarà fins 1904, doncs encara dona passes més enllà, s'instal·la a la Calobra, un poblet costaner de la costa nord de la illa, a la desembocadura del torrent de Pareix, i que és un indret que té una orografia molt especial,
I Mir comença doncs, a pintar coses que moltes vegades s'oblida pràcticament de la figuració. O sigui, comença a pintar doncs, influït simplement pels colors d'aquelles parets del torrent de Pareix, que és una espècie de canyon, allò que els geòlegs en diuen un canyon, com el del Colorado, diguéssim, però en versió mallorquina, i aquelles parets humides d'uns colors molt variats, doncs fan que Mir s'inventi una pintura absolutament pròpia i diferent. Aquesta pintura, que en aquell moment doncs, esclar, està aïllada, perquè fins i tot ni a Barcelona la coneixen, en aquells anys hi havia gent a Barcelona que es preguntava si en Joaquim Mir continuava viu, perquè tenia molt poc contacte amb Barcelona, que era la seva ciutat natal. Aleshores, doncs, ell allà a la Calobre doncs, fa tota una sèrie de paisatges, vistes del mar, l'Esquerda, un que es diu l'Esquerda, o l'Abim, que és un quadre que sempre el va voler conservar en la seva col·lecció, un quadre molt vertical, en el que es veu el mar a través d'una esquerda de les roques aquelles de la Serra de Tramuntana, i ell tot allò ho està pintant en directe. O sigui, són quadres moltes vegades de gran format, però a través d'un periodista canari que aleshores estava a Mallorca i escrivia per un diari de Barcelona, i que el va visitar, sabem que ell aquests quadres tan grans i tan espectaculars els pintava no a l'estudi, sinó directament a base de politges i cordes que penjava els quadres entre els pins i que saltava com un Tarzan, diguéssim, creador titànic, que en aquella època doncs, això li va valdre també grans elogis de Pío Baroja, quan aquestes vegades que ell anava a Madrid i intentava doncs, veure si la seva pintura agradava allà i li donaven premis, i al final els premis que li donaven eren molt secundaris, doncs en canvi Pío Baroja es va quedar fascinat per la seva obra, i arrel d'aquesta incomprensió del món madrileny per la pintura de Mir, Pío Baroja va fer un article en el qual deia que Madrid se está empeñando en lo político y en lo cultural a hacer separatistas a los catalanes. Perquè Baroja se n'adonava que aquell tio estava fent una cosa supercreativa i que, en canvi, allà no se li recollia aquesta originalitat i no se li valorava prou. Tots aquest temps que va estar Mir a Mallorca, que pensem que hi va anar el 1900 i no en va sortir fins 1904, amb petits viatgets només a Barcelona, doncs es va anar com obsessionant pel paisatge, pel lloc, per la solitud. Allà doncs, pràcticament ell no tenia... el poble de la Calobre era un poble molt petit va tenir un estrany accident que encara es queda molt discutit, encara es parla de si va ser realment un accident o si va ser realment una venjança. Era un ambient aquell doncs, molt tancat, pensem que és una mica l'època també de la solitud de Víctor Català, no? Aquest ambient rural molt tancat, molt poc comunicat. La qüestió és que Mir doncs, té aquest estrany accident, té una caiguda, però sembla que l'important d'aquell accident no va ser la caiguda, sinó que va ser que la família el va buscar, se l'emporta cap a Barcelona una altra vegada,
I això és a la primavera de 1904 i a principis de l'any següent l'han d'ingressar en un institut psiquiàtric, a l'Institut Psiquiàtric Pere Mata de Reus, que per cert doncs era un edifici modernista extraordinari recent construït per l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner. Això va significar evidentment una patacada molt forta en l'evolució de Mir, però va tenir la sort de que el van poder salvar. Va estar-s'hi un parell d'anys ingressat, allà va tornar a pintar, i va tornar a pintar amb la mateixa frescor i amb la mateixa genialitat que havia pintat a Mallorca. Fins i tot en algun dels seus quadres d'aquella època s'hi veuen col·lateralment els edificis modernistes d'en Domènech i Montaner, però bàsicament ell es centra en el paisatge rural, amb els jardins, amb les muntanyes, etc. Quan li donen l'alta, li recomanen que no torni a Barcelona i aleshores es quedarà uns quants anys vivint a pobles del Camp de Tarragona, bàsicament l'Aleixar, el poble de l'Aleixar, però també va molt per Mas Pujols i per algun altre d'aquells pobles, i tota aquella època continua sent una època extraordinària del Joaquim Mir. Hem de pensar que ell aleshores, com a pintor, tenia, diguem, la sort i la desavantatge de que un oncle seu era un industrial important i fa com de marxant d'ell. Fa com de mecenes i a la vegada com de marxant. Es deia Valí Trinxet, que és el que encarrega la famosa casa Trinxet, que fa uns quants anys doncs, va anar a terra per culpa d'una immobiliària sense visió cultural, i en aquella casa de Trinxet el Mir hi fa uns grans murals inspirats també en tota la història aquesta que ell ha vist del paisatge de Mallorca. Bé, aquesta és la gran època del Mir. La gran època del Mir, que és l'època mallorquina i després l'època del Camp de Tarragona. Mir continuarà sent un pintor extraordinari, sempre ho serà, però a partir de que es va centrant mentalment, també es va centrant pictòricament. I el Mir, a partir de 1910, 12, 15, és un pintor d'una gran solidesa, però ja no és aquell pintor genial que era en la seva època mallorquina i tarragonina. Ell viurà fins 1940, morirà molt colpit perquè el franquisme el ficarà uns temps a la presó per qüestions que bueno, ell es va quedar aquí, evidentment no es va passar en els nacionals, i estarà un temps a la presó, també va tenir problemes que el van haver d'operar i es va morir el 1940. En aquesta última època, doncs, Mir continua sent, ja dic, un pintor molt sòlid, fins i tot aconseguirà aquell somni seu de la primera època de triomfar a Madrid. Li donaran la medalla d'oro de l'Exposició Nacional de Belles Artes de Madrid, ja em sembla recordar que és 1930, però sempre el recordarem per aquesta pintura tan trencadora de la primera meitat de la seva vida. Aquí a l'Acadèmia acostumen a haver-hi obres dels membres de l'Acadèmia, perquè els propis pintors les donen. En aquest cas, el Mir, pel que sigui, que va ser acadèmic des del 31, després ja va haver tot aquest període i la guerra i tot plegat, no va deixar cap obra seva, però el seu fill, en Josep Mir, que encara és entre nosaltres,
doncs va tenir l'amabilitat fa uns anys de regalar-nos aquest retrat que ell va fer del seu amic, l'escultor Joan Borrell Nicolau, que també va ser membre d'aquesta acadèmia. És un retrat ja d'aquesta segona època, o sigui, un retrat que no és un retrat d'aquell moment tan punyent d'ell, però és un retrat fet no gens amable, és un retrat d'una gran... està pintat com gairebé d'una manera expressionista, no? Perquè el Mir no era retratista, no tenia cap interès en afalagar en els seus retratats, i en aquest cas, com que era un amic, doncs el va pintar tal com va voler. I gràcies doncs, en aquesta donació d'en Josep Mir Estalella, del fill del pintor, podem tenir, ni que sigui, una pintura d'aquest pintor genial del segle XX que es va dir Joaquim Mir Trinxet.